Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies. Honorable consellera de Justícia, doctor Pérez Latre, coordinador de l'equip de Corts, doctor Tomàs de Montagut, president del Comitè Tècnic d'Edició, i també el doctor Capdeferro, secretari d'aquests textos jurídics catalans que avui ens porten aquí al Parlament de Catalunya en aquesta tarda de presentació d'un nou volum. I quin volum! Perquè hi ha volums i volums, i realment quin volum. El número 32 d'aquesta col·lecció de textos jurídics catalans que el nostre Departament d'Edicions, aquí del Parlament de Catalunya, coedita amb el Departament de Justícia. I, per tant, és un honor per mi poder-vos donar la benvinguda al Parlament per una feina tan estimada i apreciada per mi en la meva vida prèvia a fer de presidenta del Parlament i sobretot, un volum, a més en aquest cas, que recopila tots els documents del procés familiar del braç reial de la Cort General de Barcelona, en aquest cas concret entre els anys 1705 i 1706, i que ha anat a cura i que té un estudi introductori d'Eva Serra i Puig, que no ha pogut veure aquesta feina publicada perquè va morir aquest mateix mes de juliol, ara ja fa, em sembla que ja fa 4 anys, i per tant, malauradament no ha pogut veure el resultat de la seva feina. Per això també avui té un valor especial que puguem fer aquesta presentació, que vegi la llum tot aquest estudi i que ho puguem fer en el marc del Parlament de Catalunya. Per tant, en primer lloc, donaré la paraula al doctor Tomàs de Montagut Estregués, que ja he dit que és el president del Comitè Tècnic d'Edició d'aquesta col·lecció de textos jurídics catalans. Diputats i també directors generals, treballadors del Parlament, del Departament de Justícia, companys professors, bibliotecaris de la Biblioteca de Catalunya, tots els que sou avui aquí. Jo crec que hem sentit 3 parlaments que fan molt difícil que jo ara faci la cloenda d'aquesta presentació. Ha estat esmentat Duran i Ventosa. No sé si sap el doctor Montagut que tenim a un familiar que és diputat en aquests moments. Era el tiet avi del diputat Francesc de Dalmases, que en aquests moments és diputat del Parlament de Catalunya i que enguany, en la sessió que vam fer per Sant Jordi de Lletres al Parlament, aprofitant l'efemèride que estem celebrant aquest any, que el 6 de desembre es faran 90 anys de la Constitució del Parlament per part del president Macià, vam dedicar la lectura de textos d'enguany no a les efemèrides que marca la Generalitat de Catalunya, que normalment tenen a veure amb els anys literaris, sinó a tot un conjunt de textos justament de naturalesa històrica i política, i per tant les paraules de Duran i Ventosa van ressonar en aquest hemicicle, l'hemicicle d'aquesta cambra, en la veu d'un dels seus descendents que també es dedica a la cosa pública en aquests moments complexos que també han estat al·ludits prèviament. La veritat és que el tema dels salaris i les dietes, efectivament, doctor Pérez Latre, porta cua. Aquí en trobem moltes mostres, sempre es refereixen sacra, catòlica i reial majestat, i després venen les peticions. N'he buscat una que havia trobat abans, que potser faré servir demà, que hi ha un relleu a la Sindicatura de Greuges, perquè també aquí hi és esmentat, però hi ha un moment en què es parla, fixeu-vos, aprofitaré per fer sentir la veu de tot allò que s'ha anat explicant. E fuit deliberatum que la present Cort General, espontàniament seguint la pròpia naturalesa i innata fidelitat dels catalans, imitant els seus predecessors que han vençut i atropellat impossibles en lo servei de sos prínceps i senyors d'immortal memòria, servesca a sa majestat per donatiu voluntari en 2 milions de lliures, moneda
barcelonesa, pagadora amb 10 anys i 10 pagues iguals en temps i quantitat en la conformitat, modo i forma llargament contingut i expressat en les deliberacions dels il·lustríssims braços eclesiàstics i militars sobre dit assumpte. I aquí continua el tema. Nosaltres no estem en aquestes quantitats, però el tema efectivament porta cua. La veritat és que hem començat fent sentir la pròpia veu d'aquests textos que avui han estat compilats en aquest volum que presentem, i és important moltes vegades substreure's del brugit del dia a dia del present que ens porta com endavant per poder fer aquests exercicis de suspensió i de fer una mica de memòria. Perquè la Guerra de Successió va posar fi a la tradició parlamentària catalana, justament aquelles corts medievals que s'havien anat reunint des del segle XIII fins als primers anys del segle XVIII. L'Eva Serra acaba precisament el seu pròleg dient: la derrota de 1714 posava fi a l'evolució d'unes estructures polítiques animades per un desenvolupament actiu i una representació i participació política de noves classes socials emergents que mostren una Catalunya força dinàmica en el context d'Europa. No és un fet menor en una Europa on només Anglaterra i Holanda avançaven cap al camí de la modernització de les estructures polítiques. Tot això va quedar estroncat, i ella justament fa èmfasi en el pròleg, és el final del seu pròleg. Aquest volum és el testimoni de tot aquest procés familiar del braç reial de la Cort General de Barcelona d'aquests anys, del 1705 i del 1706, que són aquestes últimes corts que es van reunir. Aquesta tradició parlamentària que queda estroncada, encara nosaltres la podem fer anar més enrere, la podem fer recular fins a les assemblees de pau i treva del segle XI, aquelles assemblees que enorgullien Pau Casals i que van permetre-li treure pit d'aquesta tradició en el seu ja cèlebre discurs carregat tant d'emoció com d'orgull davant de les Nacions Unides. Aquesta tradició va ser certament estroncada amb el decret de nova planta i no seria fins als anys 30 de 2 segles després que es començaria a recuperar amb les tímides institucions d'autogovern que la Segona República Espanyola va permetre instituir. Per això és important, i aquest any ho volem commemorar des del Parlament de Catalunya, que el 6 de desembre de l'any 32 es va constituir el Parlament de Catalunya aquí mateix, que és un edifici que efectivament està carregat d'història, que havia estat aquest arsenal d'armes de la Ciutadella que va fer construir el Borbó després de la derrota de 1714, i ho va fer sobre les runes d'una part molt important del barri de la Ribera, obligant els seus propis habitants a aterrar les seves cases per construir aquesta ciutadella. I, per tant, és important tenir-ho present perquè a vegades vivim fixats. Jo dic que hi ha en termes històrics opcions per l'esperança, perquè això que abans era una casa per les armes, en aquests moments és la casa de la representació de la ciutadania i de la paraula, i la paraula sempre ha de servir per poder construir i poder permetre avançar cap al futur. Per això he volgut que aquest dia que nosaltres rememorarem, que estem commemorant aquest any amb aquests 90 anys de creació del Parlament, sonin les paraules també del primer president d'aquella Generalitat restaurada, Francesc Macià, que va fer un decret solemne i on estableix que el dia 6 de desembre és un dia festiu pels catalans. A vegades hi ha qui celebra el dia 6 de desembre i ho fa per una altra festivitat. És bo que recuperem el fet que Francesc Macià va decidir que el dia 6 de desembre era dia festiu pels catalans i va dir: al cap de més de 200 anys d'haver emmudit, es reuneixen de nou demà per primera vegada Corts Catalanes. El nostre poble tornarà a fer sentir la seva veu cordial i generosa a tots els pobles d'Espanya i a totes les nacions del món. Tot Catalunya sent la transcendència d'aquest moment històric i vol dir ben alt amb quina alegria té consciència del que representa pels seus destins.
aquesta alegria i aquesta consciència també és la tristesa i la consciència dolorosa del que queda escapçat en aquestes paraules que he volgut reproduir de la historiadora d'Eva Serra. Jo crec que és una manera preciosa la que té el president Macià de relligar passat amb present i sobretot amb les aspiracions de futur, aquesta resiliència que forma part del nostre tarannà i que ha portat llavors com ara el poble català a resistir, a persistir totes i tantes adversitats com ens ha tocat viure. Perquè després d'això encara en vindrien més, malauradament. Aquella recuperació d'ara fa 90 anys no tindria continuïtat a causa del cop d'estat, de la dictadura feixista que va seguir a la guerra civil, i no seria fins 40 anys després, als anys 80 del segle passat, que es podria recuperar el Parlament de Catalunya tal i com el coneixem avui en dia. 4 dècades després, tanmateix, i ha estat esmentat en qui m'ha precedit en l'ús de la paraula, sabem de l'extraordinària fragilitat de les institucions d'autogovern, de les nostres institucions amenaçades des de la tardor, efectivament, del 2017, després, amb l'aplicació de l'article 155, amb persones que van haver de viure presó, amb persones que continuen a l'exili, amb una forma de llibertat condicionada per tots i amb moltes persones perseguides per la repressió amb el seu compromís amb la llibertat. Per tant, en aquest context, encara té més valor que mai poder recuperar la memòria històrica i fer-ho amb la presentació d'un volum com el que estem presentant avui. Perquè normalment aquests volums tenen només un exercici, un caire de caràcter especialitzat i acadèmic i van només dedicats als especialistes, però avui tenim diputats, totes les persones que defensem cadascuna de les nostres drets i llibertats, sabem que s'arrelen en la nostra història i avui en fem una recuperació. Fer un acte de presentació com aquest, la feina que això comporta, la tasca de la professora Eva Serra és, sense cap mena de dubte, un exercici doble, tant de responsabilitat com de patriotisme. I, per tant, els que avui estem al capdavant de les institucions no podem fer res més que emparar aquest exercici, aplaudir aquest exercici i també per això vull fer un agraïment especial als treballadors del Departament de Justícia i em permetreu sobretot els del Parlament de Catalunya, del Departament d'Edicions i Publicacions per la seva feina absolutament rigorosa i professional que ens enorgulleix a tots i que fa possible una edició com aquesta que avui tenim entre mans. La feina d'editar, ho comentàvem a entrar, és una feina complexa, és una feina quieta, callada, que requereix d'un gran exercici d'equanimitat a l'hora de prendre decisions del que acabarà quedant per al futur i, per tant, mereix tot el nostre reconeixement, tota la nostra admiració i tot el nostre encoratjament. Per tant, que per molts anys puguem continuar preservant, recuperant aquesta memòria històrica, que són testimonis que ens expliquen el món, que ens expliquen amb aquesta singularitat, que no neix de l'any 78, sinó que ve de molt més enrere, i ho farem sentir ben alt i ben clar a tothom que vulgui escoltar-ho i esperem que això també generi aquest orgull propi de poder saber qui som i d'on venim per agafar força per avançar cap a on volem arribar. Som d'allà on venim i no renunciarem mai cordialment i generosament, com deia el president Macià, a ser en plenitud. Moltíssimes gràcies.